Bon vespre a tothom. M'honora estar avui a la Seu d'Amics de les Arts a Terrassa en nom de l'Amical de les Brigades Internacionals de Catalunya per conduir la presentació d'aquesta magnífica taula que em fa sentir molt acompanyada. Abans de presentar-vos a les persones que m'acompanyen, que algunes d'elles ja les coneixeu i que presentaran el llibre Coratge sota el foc, Dones nord-americanes a la Guerra Civil Espanyola, d'Helena Gevens, ells, contextualitzaré el marc en el qual es fa aquesta presentació. Permeteu-me, però, que traslladi en nom de l'Amical de Brigades Internacionals a Amics de les Arts el nostre agraïment i complicitat en la presentació d'aquest llibre, entre moltes altres raons, perquè podríem dir és com el retorn a la casa del pare, o més ben dit, en aquest cas, el retorn a la casa de l'avi i besavi, atès que en Joaquim Vancells és l'avi de Carme Vancells, que ens acompanya avui aquí a la sala, i també el besavi de l'Helena, autora del llibre que presentem, i també de la Montse, que avui també ens acompanya i que això ens fa molta il·lusió. Alhora que també en Joaquim Vancells va ser un mentor honorable d'aquesta entitat que avui ens acullen tots i a totes. Gràcies, Carme, per acompanyar-nos una altra vegada en aquesta presentació. Ens fa molt feliços i sabem que ha estat un esforç per tu poder estar aquesta nit aquí amb nosaltres. Moltes gràcies. L'Helena Vancells ens ha demanat, traslladem el seu desig d'acompanyar-nos avui aquí, per totes les connotacions que això implica per a ella, però no és fàcil viatjar de Nova York a Terrassa. I en aquesta ocasió ens ha cedit la responsabilitat i l'honor a l'Amical de les Brigades Internacionals de parlar sobre el seu llibre. Així mateix volem deixar constància que el llibre ha estat possible gràcies a una beca concedida per la Frankel de la Liberale Country School del Bronx, a Nova York, i que els guanys de la publicació anglesa del llibre han estat cedits a l'organització Brigada Abraham Lincoln, a l'ALBA, als seus arxius i a l'Amical de les Brigades Internacionals de Catalunya. Voldria fer un petit esment, suposo que després la tesa, tot això ho recollirà molt més bé que jo, també per donar-li el nostre agraïment a la Montse, Evans, ells, que ens acompanya, ja que ella ha estat la traductora de l'anglès al català del llibre de la seva cosina. Ha fet un excel·lent treball i ho ha fet de forma desinteressada i crec que això és important agrair-li. Avui et donem les gràcies públicament, Montse, i et convidem, tu, Carme, que quan vulgueu, quan considereu, ens pugueu dirigir unes paraules. A totes elles i a tota la família Vancells, en aquest cas, el nostre agraïment i complicitat. L'Amical de les Brigades Internacionals de Catalunya va ser legalitzada l'any 1996, però la seva trajectòria ve de molt lluny, aixoplugada i impulsada per l'Associació Catalana de Persones Expreses Polítiques del Franquisme, l'abans anomenada Associació Catalana d'Expresos Polítics del Franquisme. Encara avui rep el seu suport humà i material, molt important. I el seu butlletí, la newsletter que ells produeixen, ens serveixen a nosaltres com un vehicle de difusió. La nostra entitat té exclosa tota finalitat de lucre, com no podria ser d'una altra manera. Preservar i divulgar l'existència històrica de les Brigades Internacionals i la seva participació en la Guerra d'Espanya 36-39, així com la seva contribució a la defensa de la Segona República, és un dels nostres eixos de treball. Difondre els valors antifeixistes i internacionalistes de les Brigades Internacionals i la dimensió universal de la seva experiència, així com promoure el reconeixement de la seva història i el seu exemple d'acord amb la realitat actual. Per aconseguir les seves finalitats, l'Amical, entre altres, realitza diferents activitats. Mantenir viva l'estructura de la pròpia Amical, ja és prou important, convertir-la en un punt de referència i de record per totes aquelles, com a exemple, per totes aquelles persones que es puguin interessar i que vulguin conèixer el que va ser les Brigades Internacionals.
Facilitar documentació i elements d'informació en general a persones i entitats interessades en l'existència i la història, com us deia. A través d'organització d'actes relacionats amb les brigades i un dels, potser l'acte central de l'Amical de Brigades Internacionals en homenatge a les brigades internacionals quan van marxar d'Espanya amb el seu acomiad a Barcelona a l'octubre del 1938. Cada any es celebra a la Rambla del Carmel un acte simbòlic de reconeixement i és important. Ja fa més de 25 anys que es fa. Impuls d'activitats i accions formatives culturals, com la nostra participació directa i activa en la Solidarity Park amb el Grat de Mar, vinculat al Ciutat de Barcelona, vaixell, que va ser torpedinat i que va morir doncs, molts brigadistes i avui amb el treball col·lectiu hem pogut erigir-li un monument a les platges de Malgrat de Mar que l'ha fet en Rob McDonald. Element que ens ha servit per poder fer un bon treball amb instituts i poder fer enfortir el que és l'internacionalisme amb intercanvis de joves, d'instituts d'aquí, de casa nostra i d'altres països com Alemanya, etc. Establir internacionals. A través del teatre, presentant, entre altres obres, una nova primavera, Història de les Brigades Internacionals, de la companyia de teatre La Voz Ahogada, que ja ha fet presentacions per moltes zones del territori català, com també a diferents punts d'Espanya. El teatre esdevé una bona eina per treballar amb joves i adolescents, també amb persones adultes. I és important impulsar-ho. Impulsar també projectes muralistes, com el que estem fent aquests dies a la Garriga amb el muralista Roc Black Bloc. Projecte com aquest dona visibilitat en el territori als brigadistes i als valors internacionals que van defensar i que precisament és un mural que s'està fent en el marc de tot un treball que s'està fent a la Garriga sobre les brigades internacionals que durarà tot el mes i part del mes que ve i que el mural s'inaugurarà el dia 25 d'aquest propi mes. I us convidem a que hi passeu o que pugeu a aquesta inauguració. A més de jornades i estudis, exposicions, investigació, publicacions, suport de la investigació, etc. També al mateix temps treballem en col·laboració amb altres entitats de l'Estat espanyol i d'altres països que treballen en el record de les brigades internacionals per organitzar activitats comunes, iniciatives que estan donant molt profit precisament per aquesta transversalitat amb el que seria l'internacionalisme dels pobles. L'Amical Mauthausen, entre altres, és una entitat amb la qual col·laborem constantment, l'Associació Nacional i Partigiana Italiana, la Federació Italiana de Resistents, l'Associació Italiana de Combatants Voluntaris, la xarxa d'entitats memorialistes, la Desbandar, etc, etc, etc. Podríem presentar una llarga llista, però creiem que s'ha de reforçar aquest caràcter de transversalitat internacionalista i la nostra entitat té un bon potencial per poder impulsar i treballar amb aquesta vessant. Preservar la nostra presència en el Memorial Democràtic per enfortir els valors dels quals estem parlant tota l'estona i ja que en formem part d'aquest del seu Consell de Participació. Tenim entre nosaltres l'Eduard Amorós, alemany, que és el president de la nostra entitat i que avui ha volgut estar doncs, fent la presentació des de lo que seria lo que seria teatralitzadament no? del propi llibre. L'impuls i la presentació d'aquest llibre és un bon exemple d'aquesta tasca que venim desenvolupant durant tots aquests anys. El llibre que avui tenim a les mans, Coratge sota el foc, de l'Helena J. A.G. Benzells, recull la vida de 20 dones que van lluitar a la Brigada Lincoln, qui eren, que van fer, la seva lluita solidària antifeixista, com es va produir. En el context actual, on tots els perfils es difuminen, van valorar la importància de reforçar molt més el paper que les dones van participar en les brigades internacionals i a la seva contribució. Dones procedents de molts països, moltes d'elles ja fugien de la persecució dels règims dels seus països. Penseu que des de l'any 30, ja ho sabeu, vull dir, hi ha molts historiadors a la sala i segur que jo sóc la més desinformada, però que feia molt temps que Europa ja s'estava coent el que després va sorgir com el feixisme i el nazisme,
i que realment molta gent ja ho estava patint i ja hi havia molta gent refugiada a altres països d'Europa. I molta d'aquesta gent va venir a Espanya a defensar els valors de la República com un punt de fer possible que les coses no anirien cap a on van anar. El reconeixement merescut i imprescindible a aquestes dones i el moviment internacionalista per les llibertats, que un dia va ser l'esperança dels pobles, ens increpa a aprofundir en el seu paper professional, humanístic i intel·lectual. En allò que les va moure, posar per davant la causa espanyola, deixant al darrere la comoditat de les seves vides, professionals i familiars. O com el cas de moltes d'elles, que ja coneixien el rostre del feixisme, com deien, i van venir des de les trinxeres o a la rereguarda a poder combatre contra el que ja hi havien vist el rostre. Enumerar-les pels seus noms, restituir-les a les pàgines de la història, assenyalant les seves fites i la seva imprescindible contribució a la causa espanyola per la llibertat i els drets civils, és un deure que com a dones i com a societat no podem defallir. S'ha escrit sobre la guerra d'Espanya, majoritàriament sobre els comandaments i de la cruesa dels combats, en el que la ressenya, el paper de la dona durant aquest període, normalment s'ha invisibilitzat o s'ha silenciat, o no s'ha ressenyat prou clarament. Hem de reconèixer el paper i el treball que s'està fent des de la Universitat de Barcelona amb el projecte Sidrin, així com des d'altres estaments i arxius. Aquest és un suport necessari i imprescindible. Gràcies a això, avui podem disposar d'una base de dades que canvia dia a dia i que comença a donar-nos xifres importants. Entre les ja més de 36.684 entrades, suficientment contrastades, verídiques, trobem 1.345 dones als arxius, de les quals 174 no estaven enquadrades a les brigades internacionals, el que suposa un 3,5% dels registres que disposem avui. Sabem que van ser moltes més, caldrà anar a rescatar-les. Sabem que la guerra d'Espanya va ser coberta per més de 300 dones periodistes i intel·lectuals que van fer també aquest paper de difusió. No es deien Ernest Hemingway ni George Orwell, però es deien Dorothy Parker, Catherine B. Sewell, Simone Weil, Eugenia Watts, Ellen Wilkinson, Josephine Herbert, Virginia Robles, o entre d'altres, les fotògrafes socials Gerda Taro, Kathy Horner o Tina Modotti, que aquest any, 2023, juntament amb Matilda Landa del Socorro Rojo, han estat reconegudes pel seu paper en el desallotjament d'infants durant la desbandada de Màlaga, a Almeria. Així com conèixer la gran contribució i l'impuls que va suposar per a la medicina i la cura al nostre país i en temps de guerra, el paper de moltes dones, com la doctora Frances Van Zandt, que ens parla la Helena al seu llibre, la Dora Klein, la Blasta Bassella, la Lídia Zanca, la Mimi Mannovil o la Sally Dorothy, que van formar part de l'equip del doctor, que aquesta darrera, l'Esther Silvestre Blanc, ella va formar part de l'equip del Rogi, com també ho va formar alguna altra infermera. L'Steffi Wenzel, la Salaria Kea, el grup conegut com les Mames Belgues o les que van formar part de diferents brigades com la Lincoln i altres. Un llarg, etc. Moltes van treballar des dels comitès d'ajuda internacionals al govern de la República. Entre elles podem assenyalar la Lea Mani, educadora i membre del Parlament de Bretanya, que juntament amb la Catherine Stephen Murray va renunciar al seu escó al Parlament com a protesta a la política de no intervenció del seu govern. Van organitzar l'evacuació de 4.000 infants del País Basc, alhora que amb la Leonor Radbon s'organitzava el Comitè d'Ajuda a Espanya, que va estar format per més de 100 organitzacions benèfiques. Altres van formar part dels gabinets de gestió com a secretàries, intèrprets o traductores. Van dirigir la gestió gerencial hospitalària, van conduir ambulàncies i vehicles de subministrament, van gestionar farmacioles, magatzems, etc. Totes van treballar a hospitals, ambulàncies, coves o vagons de tren. Van caminar els camins desolats, sense suports i en unes condicions duríssimes, massa sovint desprotegides, però no van defallir. Van ajudar a garantir la continuïtat d'un estat en temps de conflicte, horror i fam, en una guerra desigual. I més,
van ajudar a l'alfabetització de moltes dones i homes que estaven a les trinxeres, que es van incorporar a la lluita i al suport i al voluntariat i eren analfabets. I durant aquest període van poder fer aquest treball. Cal agrair-ho. Avui coneixerem una mica més de 20, una mica més a 20 d'aquestes dones extraordinàries. Espero que això ens motivi per cercar moltes més, donar-los el reconeixement que mereixen perquè van ser imprescindibles en la lluita contra el feixisme a Espanya i Europa. Elles en són un exemple. I en aquest cas, l'Helena Gevansells ens ha ofert la possibilitat d'un llibre molt amè, com ens explicarà la Teresa en aquest moment, i molt pedagògic, jo crec molt útil per poder-ho treballar a instituts i escoles, també amb la seva versió anglesa, doncs penso que pot ser una eina molt, molt, molt útil de treball. D'elles ens parlarà, com us dic, la Teresa Julià Dinarés. Què dir de la Teresa, que no conegueu? Actriu i directora de teatre, escriptora amb una llarga trajectòria que sovint ens apropa a la nostra història local, fent-la universal. Podríem citar alguns dels títols dels seus llibres publicats que ens han encisat, com No sense tu, El cosidor de rades, Refugiada en format còmic, La pell girada o la darrera, Les cares del medalló. Entre un llarg, etc. També en novel·la juvenil. Qui millor per endinsar-nos en el coratge sota el foc que la pròpia Teresa? Però ja passaria a presentar a ells, perquè així després ja et puc estar callada. Mireia Clemente, que la tenim aquí amb nosaltres, actriu, directora de la companyia de teatre La Boda Ahogada, projecte escènic, agent cultural i la veu de la passionària. Per què dic això? Per la recitació anual de les paraules que Dolores Ibàrruri va dirigir als brigadistes internacionals del seu comiat a Espanya a la ciutat de Barcelona. La Mireia cada any reprodueix les paraules de la Dolores en l'acte que es fa a la Rambla del Carmel de Barcelona a l'octubre. Gràcies, Mireia, pel teu treball. I a l'Eduard Amorús, com us he dit, president de l'Amical de Brigades Internacionals de Catalunya, que juntament amb la Mireia avui ens farà una lectura dramatitzada d'alguna de les narratives de les dones brigadistes que l'Helena Benzells i que la Teresa ara ens posaran sobre la taula. Sense més paraules, us cedeixo l'escenari i espero que després puguem fer una mica de col·loqui. Gràcies per escoltar-me i passem al llibre de ple. Gràcies. Hola, bona tarda a tots. Gràcies per venir en aquesta entitat de la qual jo formo part des de fa molts anys i que sempre ens agrada acollir a tot el que aporta alguna cosa a la societat. A mi em toca l'honor de presentar aquest magnífic llibre. Moltes coses ja me les ha robades la Consol, després ja passarem comptes. Però aquest ja em toca igualment, és un magnífic honor presentar aquest llibre, que és fruit d'una investigació, de, com ha dit ella, de l'Helena Gevansells i d'una col·laboració curiosa entre quatre cosines catalanes. Que a partir de cartes, diaris, articles publicats i alguns no publicats, narra la vida de 20 dones nord-americanes, dones valentes, que van venir a Espanya, elles deien dones normals, però ningú els hem vistes com a dones normals, que van venir a Espanya a través de les brigades internacionals, van venir més de 1.300 dones, per solidaritat, que van arriscar la seva vida per defensar la República a la Guerra Espanyola, per defensar les llibertats i que llegint aquest llibre t'adones que van fer coses extraordinàries. El llibre va ser originalment escrit en anglès a partir dels fons documentals extrets dels arxius de la brigada Abraham Lincoln a la Biblioteca Taminent de la Universitat de Nova York. Aquest llibre, com he dit, és resultat de la col·laboració de quatre cosines. La primera, l'Helena, que és l'autora del text, és llicenciada en Geografia i Història i viu i treballa a Nova York en el camp de l'educació i per això no és aquí. La Júlia Vancells, que és l'autora d'aquestes magnífiques il·lustracions que aneu veient, oi, que es van passar aquí darrere, que és màster en Belles Arts i treballa a Austràlia, per això tampoc està aquí.
Llavors hi ha la Maria Vancells, dissenyadora gràfica, que viu aquí a Catalunya i va fer el disseny del llibre. I la Montse Pasqual Vancells, que sí que és aquí, gràcies, que em va fer la traducció i també viu aquí, concretament a Terrassa. El llibre pretén honorar la memòria d'aquestes 20 dones i fer-ho extensiu a totes les 1.300 dones que van venir, les seves contribucions per salvar vides, dones que han estat sovint ignorades, minimitzades o oblidades. No? I en aquest llibre s'han reunit les veus perquè coneguem les seves experiències, les seves motivacions com a voluntàries i el que va significar la feina que van fer. Es presenta amb una doble vessant. Per un costat, el text que explica la vida de cada una d'elles i les seves contribucions, la professió que tenien, l'edat que tenien en arribar, els fets destacables, què van fer a Espanya, què van continuar fent quan van tornar al seu país. Cada dona explica aquests fets. I després, per una altra, les magnífiques il·lustracions de la Júlia que aneu veient al darrere. Jo, per no fer-me pesada i perquè compreu el llibre, només us faré una petita visió de totes elles perquè tingueu un tastet i dieu, ai carai, això val la pena. Com eren? De les 20 dones aquestes, i tal com ha avançat ja la Consol, hi havia 9 infermeres, 3 periodistes, 2 treballadores socials, 2 novel·listes que tant van fer de corresponsals de guerra com de periodistes, o fins i tot una va ser la comandant de la brigada Lincoln, una metge, que sempre la confonien amb infermera, perquè no tenien uniforme de metge per dona, una tècnica de laboratori, una microbiòloga, una conductora i una traductora, que a més va fer de gerent, de tresorera, de dibuixant i de fotògrafa. Entre elles hi havia 5 dones jueves i 2 dones afroamericanes, amb una mitjana de quan van venir a arribar aquí a Espanya de 29 anys. La mitjana era de 29 anys. La més gran va ser una dona que es deia Esther Facuart, que era del moviment Quaker, que va venir aquí a Espanya amb 42 anys a fer ajuda humanitària a les dones i als infants. Els Quakers es dedicaven a fer aquestes ajudes humanitàries. I va ser la que va crear el programa que es deia La Gota de Leche, que era donar llet als nadons perquè la taxa de mortalitat era superior al 50% en aquells moments. La més jove va ser la Hilda Bell, que també l'has anomenada, jueva, amb 21 anys va arribar aquí a Espanya, infermera, va ser una dona extraordinària, va treballar amb el Moisès Brogi amb el Tuxi, que era una unitat de cirurgia mòbil que anava al front i així van inventar-se aquest sistema per salvar més vides, perquè tots els soldats que havien d'anar amb les ambulàncies cap als hospitals perdien la vida pel camí i van inventar-se això d'aquesta unitat de cirurgia mòbil i va estar treballant amb el Moisès Brogi. Va estar a la retirada de l'Ebre i va tornar a l'Espanya l'any 1996 en una cerimònia en honor als brigadistes. Però mai aquesta dona va deixar de fer activisme, se'n va anar a Cuba, se'n va anar a Nicaragua i fins i tot va anar a vigilar l'ocupació israelita de Cisjordània i Gaza. Vull dir que aquesta dona, déu-n'hi-do. Quins van ser els principals motius que expliquen elles? Per què? Perquè en aquest llibre explica per què van venir a Espanya, no? Llavors elles expliquen per què van venir a Espanya. El principal motiu va ser, com ha dit la Consol, lluitar contra el feixisme. Espanya per elles era la resistència contra Hitler i Mussolini, no? I era el camp de batalla on s'estaven enfrontant tots els destins, els seus i els nostres, i per això van venir. Se sentien també identificades amb els ideals de la Segona República, lluitar per un món millor, una societat més igualitària, treballar pels oprimits, el feminisme, contra la discriminació racial. La idea de que es anava veient que els jueus serien els següents a rebre i que era un punt per defensar. També una que estava treballant a Alemanya deia que sentia parlar dels porcs rojos espanyols i va saber que per ella era la seva causa, s'havia de triar. Algunes van venir simplement a fer periodisme de guerra i altres ajuda humanitària com aquesta dona quàquera que us he explicat. Quines tasques, també s'explica cada una, quines tasques van desenvolupar a Espanya, no? I va haver de tot, moltes van ser infermeres al camp de batalla,
altres van ser conductores d'ambulància a primera línia, algunes van ser col·laboradores amb el Norman Bethune i el Moisès Brogi amb aquestes unitats mòbils de cirurgia, algunes van ser caps d'infermeres a Madrid, algunes administradores i gerents d'hospitals, algunes feien de traductores. Algunes van cobrir el front com a periodistes, van fer de tresoreres, de comptables, de dibuixants, de fotògrafes i aquesta que us he explicat que va ser comandant de la Brigada Lincoln. La majoria feien el que quan van arribar aquí es necessitava fer. Si s'estava fent infermera, feien infermeres i si s'estava conduint una ambulància, conduïen una ambulància. On ho van fer? Van estar a tots els camps, des de Madrid fins a Guernica, a Múrcia, a Brunete, a Portbou, a Terol, a Barcelona i a l'ofensiva de l'Ebre també van estar. Van haver de marxar, ja sabeu per què, la majoria dels que esteu aquí, i llavors els hi va saber molt greu marxar. I què van fer, doncs, en tornar al seu país? La majoria, que com hem dit, els van saber molt greu de marxar, es van dedicar a fer campanyes, conferències, llibres benèfiques per divulgar i captar fons per la Segona República. Van escriure llibres. O, per exemple, van anar algunes ja a Mèxic, com la Tira, a ajudar els exiliats espanyols. La majoria d'elles, com ens podem arribar a imaginar, van continuar sent activistes, sindicalistes i defensores dels drets humans allà on eren, o fins i tot algunes per la lluita antinuclear. Algunes van participar després a la Segona Guerra Mundial. Algunes infermeres, com la Salària, altres informant com a periodistes, com la Marta, que va ser el desembarcament de Normandia i va informar sobre els camps de concentració, o com la Virginia, que va fer el corresponsal de guerra a la Unió Soviètica, o com l'Irene, que va col·laborar amb la resistència francesa a París. Algunes van tenir unes vides molt curioses. Per exemple, hi ha una que es diu Frederica, que va anar a Alaska i va fer el primer diccionari inuit-anglès. I després se'n va anar a Mèxic a defensar els drets dels indígenes. Una vida molt curiosa. Algunes van muntar clíniques a Ecuador o a l'Havana. I ja us he explicat el que va fer la Hilda, que no va parar. Algunes, la majoria, van patir la caça de bruixes de l'FBI, algunes solament pel fet d'haver estat a Espanya, d'haver estat a Espanya, i altres per afiliació comunista. I algunes que no tenien afiliació comunista, només pel fet d'haver estat a Espanya, ja van patir aquesta caça de bruixes. I algunes van poder tornar a Espanya a l'any 1996 en aquesta cerimònia en honor als brigadistes. El llibre, sens dubte, és un llibre, com deia la Consol, pedagògic, és un llibre que està molt ben escrit, entenedor, i el més important que il·lumina, com feien elles, explicaven elles que il·luminen amb les llanternes, els quiròfons, quan no hi havia llum, il·lumina a totes les dones que van venir a lluitar a Espanya per apostar per un món millor. Espero que us agradi aquest llibre. Nosaltres ara volem insistir en la idea que deia la Tessa de que compreu el llibre i per motivar-vos us farem un petit resum, un petit tast de lo que és aquest llibre. De totes maneres, voldria començar reiterant el nostre agraïment a l'autora, a la Bena Vancells, ha fet un llibre magnífic per l'objectiu que té l'amical de divulgar la història de les brigades internacionals. És una eina fabulosa. Hem d'agrair també a la Montse Pasqual, que l'ha traduït d'una manera entenedora i perfecta, a la Júlia, que ha dibuixat aquests dibuixos, que són més, us en passem un petit resum, però n'hi ha 22, són extraordinaris, i que també hem d'assenyalar que ha tingut la gentilesa de regalar-nos els originals. Per tant, disposem d'un material que segurament farem servir per fer exposicions i divulgar. I també a la Maria Vancells, que va ser la que va dissenyar el llibre, sobretot en la seva versió anglesa. Per tant, sense més històries, us explicarem una mica el que diu el llibre d'algunes de les dones que hem seleccionat. L'Evelyn Hutchkin, conductora d'ambulàncies i autobusos,
A Espanya no van acceptar el seu voluntariat com a conductora d'ambulàncies i autobusos perquè era una dona. La seva perseverança va donar fruit i finalment la van enviar a Espanya a l'abril de 1937 i ja acabada la guerra va declarar: "Moltes vegades m'he hagut de sentir frustrada pel fet de no ser un home. Per això probablement veig les discriminacions sexistes abans que qualsevol altra persona a qui això li és igual. A algunes dones no els importa gens que no es permetin d'anar a l'exèrcit. Sempre em deien que havia de fer allò o bé que no podia fer allò altre perquè no era cosa de dones. Em van dir moltes vegades que les dones eren inferiors als homes, que els homes podien fer infinitat de coses vetades a les dones, i jo no ho podia suportar. Com a feminista, les conviccions polítiques la van portar a allistar-se per lluitar contra el feixisme i també per fer campanya sobre els drets de les dones. El sistema de Hitler era enviar dones als camps per aparellar-les amb soldats alemanys i així engendrar infants germànics. Això contradiu profundament el meu desig més profund de llibertat i d'expressió personal, de cultura i d'educació. Només pel fet de ser un ésser humà no podia tolerar una cosa com aquesta. Ha arribat a significar tant per mi que no m'importa el que puc fer en el procés de la lluita contra situacions com aquesta. Els feixistes volien minar la nostra moral i jo els volia mostrar que no ho aconseguirien. Quan algú es descoratjava, m'hi enfadava molt perquè havia desistit. No he perdut mai els nervis encara. El cas és que jo no us deixaria mai que m'espantessin. No permetria que això em passés." Frederica Martín, infermera en cap. Va ser cap d'infermeres i administradora de la primera unitat de l'American Medical Bureau que va venir a Espanya. "Els esdeveniments em van trasbalsar. Era feliç. Em sentia útil al magatzem embalant provisions per enviar a Espanya. Martin, a les infermeres que tenia a càrrec seu, els deia que eren sobrehumanes. A terra, les lliteres i els matalassos cedits estaven ocupats per homes ferits. Aquells pacients van rebre les mateixes cures, o millors, que les de qualsevol pacient en una sala d'hospital de Nova York. També l'impressionava de les dones pageses que s'havien format com a ajudants. S'havien acostumat a treballar de sol a sol i eren incansables. El millor de tot era que eren alegres. El regal més gran que vaig tenir va ser el sentiment de camaraderia. La pitjor experiència va ser haver de marxar." Salari aquí. Salari aquí era infermera en cap de l'Hospital de Harlem quan va decidir formar part d'un grup d'infermeres que recollien subministraments mèdics destinats a Etiòpia arran de la invasió italiana a l'any 1935. Aquesta experiència la va empènyer a fer un esforç similar per ajudar la República Espanyola després de l'alçament feixista de l'any 1936. El 37 va sol·licitar allistar-se a la missió de la Creu Roja a Espanya, però a causa de les polítiques discriminatòries d'aquesta entitat envers la gent de color va ser rebutjada. Tanmateix, la van acceptar en el contingent de les Brigades Internacionals de l'American Medical Bureau. "Jo no era una persona interessada a la política. El que em va fer dur a involucrar-me va ser veure com els alemanys tractaven els jueus. No m'hauria imaginat mai que els blancs poguessin fer el que van fer a uns altres blancs, perquè nosaltres no us veiem com a francesos o italians, simplement sou blancs. Vaig conèixer molts jueus que van abandonar Alemanya i que m'explicaven el que Hitler els feia. Era com el Ku Klux Klan. Per això encaixava el que passava a Alemanya amb els jueus i el que passava aquí als Estats Units amb nosaltres. Poc temps després vaig saber que les Brigades Internacionals de l'Amèrica Medical Bureau m'havien acceptat per anar a Espanya. La gent al camp Espanya es troba psicològicament igual que els empresonats. Estaven convençuts que no es podia fer res per canviar la situació, com es passava a les infermeres de Harlem, que també havien acceptat que les discriminessin al menjador. Però, com les infermeres de Harlem, els camperols es començaven a adonar que sí que hi podien fer alguna cosa. No hi havia res que fos inviolable en els vells prejudicis. Els podien canviar i fer justícia.
El seu contingent es va establir a un hospital de campanya a prop de Madrid, on va conèixer John Patrick O'Reilly, un soldat ferit irlandès amb qui es va casar més endavant. Una de les bombes va esclatar a la trinxera on ella s'amagava i la va treure de 2 metres sota terra, molt malferida, i la van traslladar als Estats Units perquè es recuperés. Un any més tard, Salary aquí i John Patrick es van reunir a Nova York. Tot i que la vida com a parella interracial als Estats Units era molt difícil, no els importava ser el centre d'atenció i parlaven clar sobre els esdeveniments a Espanya i l'increment del feixisme. Sovint es referia als seus dies a les brigades internacionals com els seus millors dies de la seva vida, lliures de discriminació. Ruth Davidoff. Ruth Davidoff era infermera i activista política d'origen humil. Quan els feixistes i els nazis van arribar a Espanya, em vaig adonar que nosaltres érem els següents. Per això vaig canviar de la nit al dia. Sempre havia estat antifeixista i vaig assumir que aquesta era la meva lluita, que no existeix una lluita fragmentada. Quan vaig anar a Espanya, vaig arriscar la vida. Res del que mai vaig haver de decidir en la meva vida va ser tan dràstic. Vaig aprendre el que significava solidaritat internacional. Al setembre del 1938, el govern republicà d'Espanya, sens dubte amb l'esperança d'avergonyir Franco perquè fes el mateix gest, va retirar els brigadistes internacionals del front. El govern espanyol va intentar aconseguir l'acord que, si retiraven del front tots els voluntaris internacionals, els feixistes farien el mateix. Com a mostra de bones intencions, el govern republicà va ser el primer a dur a terme la retirada. Vam anar tots a Barcelona. La passionària ens va dir que seríem ciutadans espanyols per sempre. Em sentia culpable. Vaig deixar tota aquella gent al front amb l'angoixa de no saber què els passaria. Em sentia traïdora. El 1996, després d'una llarga vida d'activisme, va participar en una gira de retrobada de veterans i es va adreçar a milers de persones de tot Espanya dient: feu progressos lentament. És un procés històric molt llarg i no es guanya mai res per sempre si no es lluita per aconseguir-ho. Martha Helcom. Martha Helcom va ser una de les grans corresponsals de guerra del segle XX. El desembre de 1936, a Florida, va conèixer Ernest Hemingway i va decidir viatjar a Espanya amb ell. Des del front començà a informar dels esdeveniments per la revista Colliers. Aquesta primera contribució periodística va marcar l'inici d'una carrera de 60 anys com a reportera de guerra. El 1935-36 era a Alemanya i era impossible no veure els titulars sobre els porcs rojos d'Espanya. Jo havia estat a Espanya, però no sabia res del que havia passat, que el rei havia marxat, que hi havia una república. Només em va caldre llegir en un diari alemany qui eren els porcs rojos per adonar-me de quina era la meva banda, la d'ells. Els espanyols en deien la causa. Era la causa que hauria pogut aturar la Segona Guerra Mundial, ja que va ser una prova de força militar tant per Hitler com per Mussolini. Martha Gellhorn va viatjar arreu d'Espanya, de l'Espanya republicana, per informar de la vida civil i de la vida al front. En un article de l'any 37 per la revista Colliers, que portava per títol "Només els projectils es queixen", escrivia sobre els civils que van partir l'ofensiva a Madrid. Vaig estar observant, tant com vaig poder, la gent que era als portals dels edificis, les cares immensament tenses, en silenci. Tenies la sensació que feia tota una vida que estaves allà esperant. I el dia abans havies tingut la mateixa sensació. Un noiet espanyol em va dir: "No t'agrada?" "No." "Res", va dir. "No és res. Passarà. En qualsevol cas, només es pot morir una vegada." "Sí", vaig dir jo, sense entusiasme. Ens vam quedar allà un moment i es va fer un profund silenci. Abans d'això havia estat caient una pluja de projectils. "Bé, crec que això és tot. Tinc feina. Sóc un home seriós. No puc passar el temps esperant projectils. Salut!" va dir i se'n va anar caminant pel carrer, tranquil·lament. Un cop acabada la Guerra Civil Espanyola, va continuar informant des d'Alemanya sobre l'alçament d'Adolf Hitler.
Va ser l'única dona que va arribar a Normandia el dia D, el 6 de juny de 1944. També va ser dels primers periodistes que van informar sobre el camp de concentració a Dachau un cop alliberat per les tropes americanes. Marion Merriman, caporal de la brigada Lincoln. La Marion Merriman va créixer a Santa Bàrbara al si d'una família de classe mitjana. Va anar a la universitat i el seu marit, en Robert, era catedràtic d'economia a la Universitat Berkeley. Ell va ser el primer comandant de la brigada Lincoln. La Marion va viatjar a Espanya per poder estar amb el seu marit, que havia estat ferit al front del Jarama. Una vegada a Espanya, va esdevenir una antifeixista compromesa. Es va allistar a la 15a brigada i va servir a prop del seu marit. Marion relata com Madrid es trobava sota un constant bombardeig. Durant un dels bombardeigs, ella i el seu marit estaven de camí per reunir-se amb Ernest Hemingway. Ella recordava: quan vam entrar a l'hotel Florida, jo tremolava com una fulla. Vam pujar directament les escales per anar a la seva habitació. Ell sabia molt bé de què anava la guerra. Aquell dia, a Madrid, ens vam poder assabentar que Hemingway i tots els americans que hi havia allà estaven dedicats a aturar aquella carnisseria. Els escriptors americans, els idealistes, els comunistes de les universitats, els mariners esvalotats, els marginats socials, els romàntics, els aventurers, els salvadors del món, els humanistes i tots els voluntaris americans, tots eren antifeixistes. El desembre del 37, mentre la guerra s'acarnissava, Marion Merriman va deixar Espanya perquè el seu marit li va demanar que anés als Estats Units per recaptar fons per a la República. Ella estava convençut de la importància de la tasca de la seva dona. Els americans han d'arribar a entendre la guerra que hi ha a Espanya. Has de portar la història a casa i explicar-la. Ja saps quines seran les conseqüències si Franco i Hitler guanyen. Amèrica es trobaria enmig d'una guerra mundial. Mentre es trobava fent la gira pels Estats Units, li va arribar una notícia que el seu marit havia desaparegut en una emboscada de la vall de Corbera de l'Ebre durant la retirada a principis de l'abril de 38. Durant uns dies va esperar que l'haguessin fet presoner. Al cap d'un temps es va adonar per fet que l'havien capturat i executat en el llarg curs de la retirada. No van trobar mai el seu cos. La darrera nit junts vam estar parlant de l'esperança de tenir família, del somni de tornar a casa i de la pau que hi hauria si després si es podia evitar una guerra mundial. Em va dir que, per més dur que fos per nosaltres, havíem de fer el que era correcte, que no podríem aconseguir aquesta pau que volíem per nosaltres fins a haver vençut la lluita contra el feixisme. Després, em va donar dos petits diaris que havia escrit durant els seus dies a Espanya. I també em va demanar: promet-me que si no torno a casa, tornaràs a casa. T'estimo. Ets tot allò que hauria volgut tenir i que no m'havia esperat mai que podria tenir. Per això ens venim aquí, tant, perquè ens costa no veure. No veu, no veu. Si no, està a la venda el llibre, si es veu. Sí. Hi ha uns pins també. Tenim un micro per pensar. Sí, sí, va llogar què, eh? O baixar la força de l'avui per l'assistència, o l'avui, i va llogar.
Potser no hi ha ningú. El que sí que us animem és... Que diu que heu parlat molt bé i que... Ja que ningú us anima, que jo us demanaria que sí, us animéssiu, preguntéssiu coses, podem anar explicant-ne moltes de les brigades internacionals, donen per una quantitat ingent d'històries de vida, que se'n diu ara. Cada una d'elles més sorprenent i més exemplar. Però de totes maneres, de les parell de coses que tant la Consol com la Tessa han assenyalat, jo voldria subratllar-les especialment. És el fet de... Són persones, dones, que van vindre a lluitar per una causa solidària que moltes vegades al llarg de la història s'ha acusat que aquesta causa solidària era una aventura, que era, venia a fer un periper, i són dones que van, quan van tornar al seu país van seguir fent feina solidària, van estar als sindicats, van estar a les entitats socials, van seguir treballant algunes arreu del món, Nicaragua, van estar a Guatemala, o sigui, són gent que no va venir a fer veure que eren solidaris i un cop complerta la missió se'n van anar i es van seure a casa seva, sinó que van seguir lluitant, el qual des del meu punt de vista reflexa diguem, la sinceritat del gest i per tant l'honor del gest de venir a defensar la Segona República. Jo hi ha un altre factor que podria subratllar, que potser Maria no apareix del tot o no tan clarament, que a Espanya en aquell moment la República havia legislat molt favorable a les dones i de fet vull dir, era una de les societats més avançades, almenys amb els avenços que s'estaven aconseguint doncs, amb les transformacions que es pretenien fer. I això per moltes dones arreu, que la seva situació no era ni molt menys aquesta, va ser un estímul per venir a Espanya a defensar això. No? Aquí hi havia la llei del divorci, hi havia la llei de l'avortament, hi havia molts avenços. Que precisament després, una vegada perduda la guerra, va haver-hi tota una campanya de desinformació i desvirtuació i a més de difamació de, sobretot de les dones, també dels homes, però principalment de les dones que havien vingut aquí com si haguessin vingut doncs, perquè això era un libertinatge i aquí venien doncs, bueno, perquè això era la més separatora no? En aquell període, quan al contrari la història i les seves vides i la documentació que ens està arribant en aquest moment super quantificada d'aquestes 1.300 i escaig de dones que ja tenim registrat, tenint en compte que els registres del CIBRIN amb el qual col·laborem no fan una anotació si no està verificada i ben contrastada, però també inclús per arribar hi ha molta informació que demostra que el 99% d'aquelles dones que van venir a fer un treball claríssim en defensa de la República i en contra del feixisme que s'estenia arreu i que a més eren conscients que allò significava el canvi del curs de la història i eren conscients del paper dels governs a fora que estaven posicionats perquè evidentment la guerra a Espanya es perdés i de fet aquí estava el desequilibri. Això ho sabem, cada vegada es parla més clar, però jo crec que val la pena tenir en compte subratllar això, no? La desinformació, i que precisament l'Eduard l'altre dia explicava amb la canalla, no? La desinformació que hi ha quan parlem amb joves i amb tal, de la... Sí, també posar en valor la solidaritat del món de Hollywood, dels actrius, actors i guionistes que després van patir la caça de bruixes i un dels més guionistes més importants, Al Babesi, avui el seu nom és un programa de la Direcció General de Memòria Democràtica per recollir les restes dels morts a les batalles brigadistes internacionals i s'ha fet una campanya internacional perquè els familiars que haguessin tingut brigadistes internacionals desapareguts donessin la seva ADN per tal de que es puguin, en les exhumacions, en les diferents fosses, sobretot de l'Ebre, doncs van apareguent aquests brigadistes internacionals. I aquest és un programa molt ambiciós que està
amb el nom d'Alba Bessi. Joan Calvo. Joan, no sé. En aquestes 20 hi ha algun exemple de la persecució posterior durant la Segona Guerra Mundial? Perquè, a veure, és conegut que moltes d'elles, molts periodistes... Hi ha alguna d'elles la resistència francesa, precisament, sí, i persecució. Sí, no hi ha cap que hagués acabat amb un camp de concentració, però sí la persecució a França. Sí, a la resistència francesa que va estar amagada. Clar, perquè aquesta és una altra història, és a dir, com després que marxen, moltes no poden tornar al seu país i les que es queden a una zona que després són ocupades pels nazis, moltes d'elles vinculen a la resistència i també tenim aquestes brigadistes dones que coincidiran els camps amb les deputades republicanes. Ja sé, recordo perfectament el cas de la Lisona, que és més coneguda, perquè hi havia molta relació pel seu home també, i aquesta circumstància que no sé si està recollida en aquestes. I després reafirmar el que dèiem per aquí, és a dir, que cada història és una novel·la. És a dir, és una novel·la, però a més és una novel·la de valors. Per tant, jo felicitar-vos a la Miquel, Eduard, per la feina que esteu fent i aquesta col·laboració de la Miquel de Matau sempre continua treballant. Hi ha la Irene Goldin, que es diu, que aquesta va estar a França, va intentar obtenir dels Estats Units els documents necessaris pel seu marit, però els hi van denegar, i va trobar feina de refugi d'infants a les afores de París, on van estar cuidant 150 nens jueus procedents d'Àustria i Alemanya. Després de l'ocupació nazi, va fugir de la Gestapo i es va instal·lar al sud de França amb documents d'identitat falsos, treballant amb la resistència. Va tenir un fill que va néixer de la clandestinitat francesa i que va viure amb documentació falsa des del seu naixement. Un cop acabada la guerra, es van quedar a França, on van dirigir una oficina d'ajuda als refugiats de la Unitarian Service Comité a Marsella. Així és una miqueta com està explicat aquest llibre. Jo he llegit expressament perquè veiéssim això, però veiéssim que és un llibre que és molt concret, molt concís, vull dir, explica, va fer això, va fer això, va fer això, vull dir que en aquest sentit està molt bé. Hi ha algú més? També t'hauràs d'aixecar, eh? Clar, aquí parlem de 20 dones, però ja hem citat que és una història on podem rescatar moltes coses. S'ha fet esment amb una cosa que ha estat molt present aquesta última setmana, que és la Desbandà. I la Desbandà aquest any s'ha dedicat, ja ho he dit la Consol, a la Tina Modotti, que és una italiana que va venir, que efectivament una persona amb una trajectòria universal, que a més se l'ha situat en el centre efectivament de les dones, perquè sempre es coneix la Desbandà per als brigadistes homes. El Norman Bethune, que va ser una aportació fantàstica, per cert. Aquest és un altre que va acabar a la Xina, organitzant el sistema de salut de la larga marxa del Mao. Però, efectivament, al costat del Norman Bethune hi havia la Tina Modotti, hi havia la Matilde Garda, que era, efectivament, una resistent, una comunista espanyola, que a més va posar en una presó a Mallorca, que va ser l'organitzadora del Socorro Rojo. Vull dir que, esclar, són 20 exemples d'una quantitat de feina que s'ha de fer, que és extraordinària, però que jo crec que ens ajuda a il·lustrar quan nosaltres diem que tenim dificultats i que les noves generacions ho tenen complicat, però, ostres, aquesta sí que ho ha de tenir a la línia de veritat. I fixa't. Bé, no sé, si algú més vol dir alguna cosa, si no, no ho hem fet pesats tampoc. Compreu el llibre. Moltes gràcies a tots per venir.